Si el que busques són continguts locals, si necessites conèixer la informació més pròxima, de manera immediata, i si et cal escoltar la música més actual, escolta la xarxa d'emissores municipals valencianes. Som la ràdio de casa. Xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i esta setmana vos hem portat a una convidada en molt de trellat. Hola, em diu Irene Rodrigo Martínez, vaig néixer el 19 de març de 1990 a Puçol, a l'Horta Nord, a València, i sóc divulgadora literària, periodista i escriptora. Molt bon dia, Irene, i moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. Ara mateix el que te tenim és de gira, no sé si dir gira o no, però vaig estar presentant el teu últim llibre, que damunt hem tingut la sort que ha sigut guardonat. Sí. Sí, sí. No, no sé si gira, però tant de bo fora una gira. Però sí, estic per ahí un poc de promo del llibre. El llibre és Tres Lunes Llenes i ha tingut el Premi València Nova de l'institució Alfonso el Magnànim. Sí, sí. Sí, sí, el vaig presentar... Bé, este llibre realment vaig començar a escriure-lo a finals de 2019. El vaig acabar a mitjans de 2020 en el confinament i després el vaig tindre un poc ahí guardat, no sabia molt bé què fer amb la novel·la i uns mesos després, a principis d'este any, de 2021, vaig veure per ahí la convocatòria dels premis de l'Alfons el Magnànim i vaig decidir presentar la novel·la un poc com a última oportunitat que jo li donava a este llibre, perquè... l'havia presentat ja un premi, que no hi havia hagut, no va haver sort. Després vaig provar amb una editorial. I jo ja, en aquests dos intents ja me donava per satisfeta. Bueno, m'han dit que no en els dos, però ja està, perquè és la meva primera novel·la i tampoc tinc... Com que no tenia l'afany imprescindible de publicar-la, saps? El que a mi més em satisfeia era haver-la escrit, haver-me demostrat que podia escriure una novel·la, que era una cosa que volia des de feia temps, però que em feia molta por. I també l'experiència d'haver-la escrit, no? El fet de publicar-la era una cosa com més secundària. Tornarem al procés de naixement d'esta novel·la més endavant. N'hi ha certs paral·lelismes, no? És una novel·la de ficció, però jo trobo certs paral·lelismes entre la teva vida i el que expliques a aquesta novel·la. Anem a descobrir ara si és veritat o no. Digam que tu una de les coses que sols citar, no? Sobretot quan te pregunten per la teva afició a la lectura, són els teus pares com a influència. Sí, van ser els meus influencers literaris. Sí, mon pare i ma mare sempre van ser, i són encara molt lectors, i jo des de xicoteta em vaig acostumar a viure envoltada de llibres. Per a mi, que hi haguera llibres a casa era una cosa normal i corrent, no? Que després, conforme vaig anar creixent i vaig anar anant a casa dels meus amics i amigues, vaig descobrir que no era una realitat tan freqüent a moltes llars, no? No en totes les cases hi ha tants llibres o ni tan sols n'hi ha, o sigui, hi ha cases que no hi ha llibres, no? Però per a mi era normal que hi haguera prestatgeries plenes de llibres, que hi haguera llibres en totes les tauletes de nit, auxiliars, en totes, no? O sigui, tota la casa plena de llibres, per a mi això era el comú i el meu dia a dia. I jo crec que això va ser el que em va fer créixer amb la idea que llegir era una part natural de la vida de qualsevol persona, que com et dic, això vaig descobrir a mesura que anava creixent que no era tan així, però per a mi... ho ha sigut, sí. Es parla poc del desordre de la vida de la gent que sol llegir llibres. Del desordre? Sí, sí. Desordre material, vols dir? Sí, no sé, la veritat és que llevat de que hi havia llibres per tot arreu a casa, no sabria dir-te si la resta d'objectes estaven desordenats. Jo ara sóc bastant ordenada, la veritat, però continuo tenint llibres, i ara jo visc ja en una altra casa, ja no visc en els meus pares, clar, però a ma casa continuo havent llibres per tots els puestos. I jo sé
per què un llibre està en cada lloc, no? O sigui, jo sé que si este llibre està en esta taula és perquè tal, i si este llibre està en aquesta habitació és perquè qual, no? O sigui, jo sé que si hi ha un llibre en la tauleta que tinc a l'entrada de casa és perquè és un llibre que no és meu i que li l'he de tornar a algú, no? O si està en el saló, en esta prestatgeria concreta, és perquè és un llibre que estic llegint molt a poc, no? O sigui, és com que tinc el meu propi codi de lectura dins del meu espai vital. És prou curiós, tornant al tema dels pares, tu sempre cites també, no?, que crec que va ser ta mare que va obrir una cafeteria al centre, i que això també te va marcar a tu, diguem, a l'hora de seleccionar lectures. Sí, sí, perquè ella tenia una cafeteria, va ser un negoci que obriren els meus pares en conjunt, després finalment se'l va quedar només ma mare. Però esta cafeteria estava en el carrer de la Pau, quan encara el carrer de la Pau no era el que és ara, no? Que ara és un carrer molt freqüentat i molt comercial. Quan ma mare va obrir la cafeteria, que era el 1997, sí que és veritat que era un carrer cèntric, però no estava tan transitat com ara, no? I jo quan obriren la cafeteria, que jo tenia 7 anys, a mi em portaven, això m'ho han contat, jo tinc records molt difusos d'això, però pel que es veu a mi em portaven moltes vesprades mentre ells treballaven, perquè jo no estigués allí avorrida, em portaven a la París-València, que és una llibreria que estava i està encara en el parterre, i em deixaven allí amb les dependentes i jo llegia i furgava entre els llibres, en la secció infantil, clar, i em passava allí la vesprada asseguda a terra, llegint, interrompent, imagina, el pas dels clients en la llibreria, i moltes vegades sense comprar res, no? Perquè jo utilitzava la llibreria com a biblioteca. I sí, encara les dependentes se'n recorden d'això. Ara quan vaig, o sigui, em reconec, clar, ens coneguem de tota la vida i de vegades m'ho van dir, no, de, ai, quan eres xicoteta i venies així i llegies, no? Sí, això imagina que també va ser important perquè el mateix que et deia, no? Igual que per a mi, que a casa hi haguera llibres, era una cosa normal, pot ser això de llegir durant el meu temps lliure, quan els meus pares treballaven, va fer-me interioritzar que un temps, o sigui, una part del meu temps d'oci podia estar destinat a la lectura i que era una cosa natural, no? A mi a París-València, a mi mon pare me duia al costat de l'estació del tren, sí. I jo de nano, diguem, el meu punt, ixe punt que pues, recordes si dius, així vaig començar jo a llegir, jo seria l'any 93, jo tindria 5 anys, que van començar a saldar mortadelos, i jo els comprava a saco. Sí, sí, sí. La qual cosa també me ve bé per a continuar filant la conversa, perquè en el teu cas, diguem, la gran lectura de xicoteta teua és un tomo enorme de Mafalda. Sí, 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 el todo Mafalda. Això va ser un poc, o sigui, la meva afició per Mafalda va sortir perquè ma tia, que vivia a 2 minuts de ma casa, tenia els llibres, els més xicotets de Mafalda, no? Eren com tomos molt finets que tenien, no sé, pot ser 100 o 150 tires de Mafalda, i jo quan anava a casa de ma tia també aprofitava i em llegia aquests llibres, però clar, s'acabaven, perquè no sé si potser en tenia 5 o 6 i eren curtets i jo me'ls acabava de seguida. I va haver un moment en què els meus pares, no sé si per a un aniversari o uns reis o el que fora, em regalaren el Todo Mafalda, que és el totxo de tota la col·lecció de totes les tires de Mafalda, de Quino. I clar, jo ahir vaig flipar i em llegia, o sigui, jo vaig com instaurar una tradició en mi mateixa, que era que jo havia de llegir i ser llibre almenys una vegada a l'any, i jo tots els anys me'l llegia una vegada, no? I recorde que conforme anava creixent anava comprenent més moltes coses, perquè clar, imagina't que me'l regalaren, no sé si en 4 o 5 anys, per dir una edat, jo no podia comprendre, ara ho penso i jo dic, però la majoria de tires jo no les comprendria, o sigui, jo podia empatitzar i podia riure'm, per exemple, en les tires de Mafalda i el seu germà Guille, pues perquè ell fa trastades i ella s'enfada en ell i tot això, perquè jo també tenia un germà xicotet i bueno, pues podia entendre-ho, no? En les tires més innocents dels amics de Mafalda, però ja quan es posaven a parlar de política i damunt política argentina dels 60, vull dir-te, és que és una cosa tan llunyana a la meva realitat que jo no sé què podia entendre d'ahir, però m'agradava, no sé, imagina que entre que pues, al final els dibuixets i les tires que no entenia per les que sí que entenia i també que la xiqueta protagonista Mafalda tenia aproximadament la meva edat, jo imagina que per ahir
va vindre el meu enganxe a este personatge. I sí, jo la recordo com una de les meues primeres influències literàries, no d'escriptura, sinó d'una cosa que m'agradarà llegir. Així, després ja en la teva biografia hi ha una espècie de vot, suposo que tampoc cal seguir any per any tota la teva trajectòria, i diguem, quan arriba l'època de la universitat, tu estudies periodisme, i diguem que això més o menys ho fas en paral·lel amb formació en art dramàtic. No, realment va vindre primer el periodisme i després l'art dramàtic. O sigui, jo durant l'institut jo em vaig enfocar molt cap a la música perquè jo tocava, i toque, encara que fa molt de temps que no, el cello i el piano, i jo anava a estudiar el superior de música, però al final vaig fer un plot twist total i vaig dir, no, jo periodisme, perquè era una cosa que realment també m'agradava i que a mi, com sempre m'havia agradat llegir i escriure, vaig pensar que això era l'eixida més, no sé, més lògica, no? No sé per què vaig pensar això en aquest moment, però vaig pensar-ho. I vaig començar periodisme, i ja quan vaig acabar periodisme vaig començar art dramàtic, perquè durant l'últim any de periodisme vaig entrar en contacte amb el teatre, vaig apuntar-me a un curs i vaig veure que m'agradava molt. I en jo, no sé, jo tenia els meus plans també de fer un màster o de posar-me en algun projecte propi, que finalment vaig tirar endavant projectes propis, però paral·lelament a començar art dramàtic en l'Escola Superior d'Art Dramàtic, on finalment vaig estar 2 anys, perquè me la vaig deixar, perquè jo ja m'agradava molt i volia continuar aprenent, però també tenia ganes ja de deixar d'estudiar i de posar-me íntegrament a treballar. Resulta evident que vaig a formació en Art Dramàtic, t'ha servit. Sí, sí, moltíssim. De fet, per exemple, en el tema de la comunicació davant de la càmera o mateix en la ràdio, o parlar en públic i tot això, m'ha servit molt més, però infinitament més, l'art dramàtic que el periodisme. O sigui, jo no sé si ara... Estic en contacte amb alguns estudiants que estan ara a la Universitat de València i pel que es veu el pla d'estudis ha canviat prou. Però el que jo vaig conèixer, tot i que vaig tindre molts bons professors i que ens van ensenyar moltes coses, però jo notava un buit absolut quant a la comunicació televisiva i radiofònica, no? I mira que jo, quan estudiava periodisme, en absolut pensava en dedicar-me a la tele i a la ràdio. Era una cosa que és que fugia d'això pràcticament, eh? Però després, quan ja vaig començar amb aquests projectes, vaig dir, és que clar, a mi en la carrera no m'ensenyaren res d'això. I si m'he atrevit a fer-ho, no ha sigut pel periodisme, ha sigut per l'art dramàtic. Quan tu estaves en periodisme, més enllà d'entrar a la carrera, tots sabem que als 18 anys la gent elegeix les carreres d'una manera un poc random, sí. Però més enllà de que t'agrada llegir i escriure, que... Com et veies tu dins de 10 anys? Què pensaves que anaves a fer? Buf! Jo pensava... O sigui, jo quan vaig entrar el primer dia a la carrera de periodisme, jo volia ser periodista del País. No sé per què, i va dir que perquè era el diari que es llegia en ma casa des que jo era xicoteta, no? I jo era com, no, jo en la redacció del País, ahí, en cultura, no sé què... Jo em veia així, però... I d'alguna forma vaig mantindre un poc ixe somni o ixe objectiu durant un parell d'anys, però ja després vaig anar canviant. I sí que a banda d'estar en este periòdic en concret, en esta secció en concret, també em veia, i sempre, com sempre m'he vist, que és escrivint ficció, que és una cosa que ha tardat a arribar a nivell, vull dir, més... professionalitzat, si es pot dir així, perquè jo he escrit sempre, no? Però fins fa un mes no he publicat una novel·la, als 31 anys. Està bé, vull dir... Sí, sí, no em queixé, eh? O sigui, un dels meus autors favorits, que és José Saramago, crec que va publicar la primera als 50 i molts, o sigui, que encara m'he avançat. I així el que ocorre és que quan tu finalitzes la carrera sí que te dediques al món editorial, però te dediques a una part molt concreta del món editorial. Sí, això va ser... O sigui, jo vaig acabar periodisme, vaig començar art dramàtic, al mateix temps vaig desenvolupar un projecte en 2 companyes de periodisme que tenia més a veure amb l'educació, i també vaig començar a fer de freelance... Mira, amb el País vaig fer alguna cosa, però no en cultura, en viatges. I ja va haver un moment que vaig dir, no sé, o sigui, tinc ganes de fer alguna cosa relacionada amb els llibres, perquè era la meva passió. I ahir va ser quan em vaig adonar de tota aquesta cosa de que a la carrera no m'havien format per a fer el que jo volia fer, perquè en un primer moment vaig pensar, a veure, si vull fer algun projecte relacionat amb la promoció de la lectura,
El que està més al meu abast, el que jo sé fer és escriure un blog, no? O sigui, obrir un blog i posar-me a parlar de llibres, a escriure sobre llibres, però vaig pensar, és que, clar, si jo vull arribar sobretot a persones que no els agrada llegir, no té sentit escriure sobre llibres, perquè si a una persona no li agrada llegir, menys encara es posarà a llegir sobre llibres, no té cap tipus de sentit. I ahir va ser quan vaig pensar, doncs, potser he d'obrir un canal de YouTube, perquè potser pel canal visual, auditiu, a la gent li entra millor el tema dels llibres, sobretot si està comunicat d'una forma amena i col·loquial, no? Divulgativa. I ahir va ser quan vaig dir, si jo vull dedicar-me a això, ha de ser en vídeo, ha de ser en YouTube, i he de posar-me davant de la càmera, que era una cosa que em feia pavor absoluta. Però ho vaig fer, perquè vaig dir, és que no tinc un altre remei, o sigui, si vull dedicar-me a això, he de passar per l'aro, no? I vaig, gràcies a que vaig estudiar art dramàtic, no vaig morir-me de vergonya i de por en posar-me davant d'una càmera, saps? Però clar, va ser un procés llarg d'acostumar-me a veure'm a mi mateixa, d'acostumar-me a escoltar-me, perquè jo no només gravava els vídeos, és que també els editava, o sigui, era... estar veient-me constantment i era un poc al principi angoixós, però de tot s'aprèn, no? I al final, mira, ara sí. M'agrada molt la tele i la ràdio. Home, si inicis en projectes com YouTube, així, no, t'edites a tu mateix, claro. Graves tu mateix i tal, vull dir, i este programa, perquè encara tenim la sort de col·laborar en les ràdios municipals i universitàries, que si no... Sí, sí, sí. No, sí, al final. I és guai perquè jo vaig aprendre moltíssim. Si és que jo sempre ho dic que l'EM, que va ser este projecte en què jo vaig començar a fer divulgació literària, per a mi va ser el meu màster. O sigui, jo no vaig pagar un màster, sinó que vaig muntar-me jo el meu propi màster, que no vaig pagar en diners, potser vaig pagar en temps, però és un temps que ha sigut recompensat àmpliament, no? Perquè m'ha permès dedicar-me, no sé per quant de temps, perquè això és molt volàtil i molt variable, però almenys m'ha obert certes portes en el tema de la divulgació literària, que és el món que a mi m'agrada i en el que espero quedar-me molt de temps. I que si estàs a gust en el teu projecte i vas fent-lo i tal i qual i veus nàixer, quan ja veus que tens X programes i els veus allà en el canal de YouTube, dius, val, això pot ser a servir d'alguna cosa. Clar, clar, sí. Sí. Jo quan vaig gravar el primer, quan vaig editar-lo i vaig muntar-lo i vaig pujar-lo, jo vaig pensar, mira, perquè durant tot este procés van sortir molts dubtes i moltes pors i molta gent que em deia, això no té futur, això no ho veurà ningú, no? En tota la bona intenció del món, o sigui, eren amics que em diuen, no gastes el teu temps en això perquè no, ningú ho veurà. I al final jo vaig decidir fer el primer capítol i em vaig dir a mi mateixa, mira, si funciona, superbé, i me plantejo continuar. I si no funciona, ja està, he tingut una experiència, he provat, no m'he quedat ahí en les ganes de saber què hauria passat si l'haguera fet i ja està. I la cosa va funcionar, jo vaig continuar, vaig fer tota una primera temporada, per dir-ho així, de 12 capítols, que cadascú estava centrat en un llibre, i a dia d'avui encara, el canal continua actiu, jo ara puge un altre tipus de vídeos, però encara en puge, i encara rep comentaris en els vídeos del principi de gent que em diu, ai, que vídeo més xulo, no sé què, estic justament llegint este llibre i tal, o m'han donat ganes de llegir este llibre, o el que siga, no? I això és super satisfactori, perquè o sigui, jo vaig començar ahir en 2015, ja fa 6 anys dels primers vídeos, no? I encara hi ha gent que està, clar, YouTube, el que puges a YouTube, a no ser que ho borres, està ahí eternament. I mola, mola molt, la veritat, que el treball que has fet continue viu i continue actiu gràcies a la gent que li dona vida. Jo sóc un gran defensor dels formats minoritaris, però segurament els teus amics tenien raó. Vull dir, si analitzem el que té èxit a YouTube, no és precisament un format reflexiu, calmat, claro. Gens extremista, vull dir, no és el que té èxit a YouTube. No. Si, o sigui, jo encara penso que si analitzes... si analitzes, no sé com dir-te, objectivament el que varen dir-me, tenien raó. O sigui, òbviament jo no puc aspirar a tindre un milió de visualitzacions en cap dels meus vídeos. No té cap tipus de sentit aspirar a això. Però no han tingut raó en una altra part, i és que... Clar, això ells potser no ho sabien, però per a mi, este canal de YouTube, a banda de ser un espai on jo pogués expressar-me i fer un treball que a mi m'agradava, jo des del principi també tenia una visió estratègica de que això fora una finestra
on jo mostrara el que jo volia fer, no? Llavors jo des del primer moment vaig concebre tot este canal i tots els vídeos que pujava com un aparador professional. O sigui, jo havia estudiat periodisme, m'agradava la divulgació literària, cada vegada m'agradava més comunicar-me enfront de la càmera i jo pensava, no sé, és que pot ser ara, ja el currículum no és una cosa, no és un paper, ni tan sols és una pàgina de LinkedIn, és que el currículum també pot ser un canal de YouTube. I, de fet, mentre jo començava amb este canal i anava pujant els meus vídeos, jo anava manejant-me per a tractar de colar-me en ràdios, en teles, en projectes, no? En coses on jo i el que jo feia tinguera certa cabuda, no? I mira, finalment va ser el meu canal de YouTube el que em va permetre fer una habitació pròpia en Apunt. O sigui que sí, que com a... Si els meus amics pensaven que jo volia fer el canal del canal de YouTube el meu mode de vida i la meva font d'ingressos, cosa que en cap moment vas pensar, tenien raó. O sigui, això és impossible. Si és que en els 6 anys que porto en YouTube he guanyat, crec que 150 euros. Com podria viure en això? És impossible. 150 euros més dels que he guanyat jo, d'altres coses, perquè directament es posa en llicència lliure i sense publicitat, perquè pa què? Ja. Jo sí que quan puc activar la publicitat l'activo. Dic, mira, lo que isca d'ací, ve que està. Vull dir-te que com a font d'ingressos principal és impossible absolutament, crec jo, dedicant-te a una temàtica com són els llibres. Però a nivell professional a mi m'ha obert moltíssimes portes i continua obrint-me-les cada dia. Has parlat de l'habitació pròpia, òbviament anem a parlar d'això, però abans, dins de la teua visió estratègica, diguem, hi ha una cosa que a mi ja m'ha creat l'atenció, fins i tot abans de començar aquesta conversa amb tu, que és que tu mai t'has definit com a booktuber. Sempre has dit que l'EM era un canal de televisió per internet. Sí. Realment, quan jo vaig començar en el canal, és que jo crec que ni tan sols existia la paraula booktuber, sincerament. O jo no la coneixia. Per tant, jo el que tenia en ment tota l'estona era crear un programa de televisió, però en lloc d'emetre'l en una televisió, perquè jo no tenia accés a cap televisió, el penjaria a YouTube, no? I el format dels primers vídeos és televisiu en moltes cometes, perquè clar, els meus mitjans eren molt limitats, però d'alguna forma jo volia imitar un format televisiu amb diferents localitzacions, entrevistes, seqüències de molts tipus diferents, pues una presentadora, en este cas jo, que et conta unes mogudes a la càmera, tal. I em vaig inspirar també en diversos formats, no necessàriament de llibres, però que a mi m'agradaven. I amb això vaig fer este programa de televisió, o sigui, programa de divulgació literària per a televisió online, no? Televisió online igual a YouTube. I ja després va començar a sortir, o ja et dic, no sé si havia sortit abans i jo no ho coneixia, però va començar a popularitzar-se el terme booktuber amb tot este auge i esta eclosió de canals de YouTube dedicats al món del llibre. I jo mai m'he identificat molt amb aquesta paraula, perquè per a mi el llenguatge del booktuber és diferent al que jo utilitzo. Sobretot el que jo utilitzava en aquests primers vídeos, no? O sigui, per a mi un booktuber és una persona que es posa davant de la càmera en un plano fijo i et conta que li ha aparegut este llibre, o te fa una selecció dels últims 10 llibres que ha llegit este mes i et fa una breu ressenya de cadascun d'ells i els dona una puntuació, pot ser, i tal. I jo realment volia, o sigui, és que des del principi, no per contrast, ni per a diferenciar-me ni res, sinó és que simplement no era el meu estil, o sigui, jo no volia recomanar-te un llibre ni volia dir-te què opines sobre este llibre necessàriament, sinó que volia transmetre la passió pels llibres. I per a mi, transmetre la passió pels llibres no sempre ha d'estar lligat a donar-te la meva opinió, sinó a donar-te, a fer-te amb diverses estratègies, fer que tingués ganes de llegir aquest llibre. I moltes voltes penso que l'opinió d'una persona és secundària. Jo de vegades he opinat sobre alguns llibres en el meu canal, perquè al final moltes voltes és inevitable. Però intento fugir d'ahir el més possible. Intento centrar-me en altres aspectes que penso que poden fer el llibre més atractiu que la meva opinió, que al final sóc una persona. Vull dir que és que la meva opinió o la del costat són exactament igual de legítimes. No sé per què la meua ha d'impulsar-te més a llegir un llibre, no? Això és molt Wikipedia, Vaig exposar una sèrie de coses, l'opinió secundària... Sí, no sé. O sigui, jo entenc que a algunes persones els agrada escoltar l'opinió d'algú, però jo, per exemple, quan consumisc canals de YouTube sobre llibres,
Moltes vegades me vote l'opinió de la persona, perquè no m'interessa. A mi m'interessa que tu me contes que ja en aquest llibre connectarà amb mi, amb la meva vida, i em farà que m'interesse per el que aquest autor o aquesta autora m'ha de narrar, saps? Però bueno, és una visió superpersonal que no té per què ser la més popular. Parlem d'una habitació pròpia. Com es vota de l'EM a una habitació pròpia? Això va ser perquè, bé, jo quan vaig començar amb l'EM, justament uns mesos abans, jo havia fet un vídeo per a una associació en la que jo col·laborava. O sigui, vaig participar en este vídeo, no? Com a actriu, per dir-ho així, no, actriu personatge. I les persones que gravaven aquest vídeo eren extreballadors de Canal 9, que també coneixien al president de l'associació en aquest moment, i ell els va demanar el favor de si podien gravar aquest vídeo i tal, no? I ens vàrem conèixer una vesprada gravant el vídeo. I clar, jo en aquest moment ja tenia la meva idea de vull fer un canal de YouTube sobre llibres, no sé què, però no tenia càmera, no tenia micro, no tenia res. O sigui, començava des de zero. I aprofitant que estaven aquestes persones ahí, els vas preguntar, i quina? Els vas contar el projecte, al final vaig quedar més en contacte a través d'e-mail en uno d'ells. I que em va recomanar una càmera, un micro, una gravadora de so i tal. I als mesos, quan vaig llançar el primer vídeo del canal, li el vaig enviar. Li vaig dir, ah, pues mira, ja l'he tret, tal, no sé què. I em va contestar, em va dir, ai, que xulo, no sé què. Bueno, i la relació va continuar ahí un poc epistolar per e-mail i demés. Jo anava enviant-li els vídeos. I ja quan no sé si portava 4 capítols o per ahí gravats i publicats en YouTube, em va cridar un dia i em va dir, Irene, que ahora dentro de un rato te va a llamar un amigo mío que se llama Rafa, que es productor, coger el teléfono. Y yo, vale. Yo, ese día estaba yo en Mediaset, ¿era? O sea, no sé, on está la Sexta, que no sé si es Mediaset o A3 Media o qué, porque andaba a entrevistar al Wyoming, pero a un altre capítol de l'EM. Total, que ahí en els corredors i tal, de sobte me crida un número i me diu, hola Irene, que soc Rafa Molés, no sé què, soc amic de Vicente, que t'ha dit que te cridaria, no, i jo, sí. I diu, pues mira, és que hem vist els teus vídeos de YouTube, els de llibres, i no sé si saps que a Punt Media, o sigui, que no es dia a Punt Media encara, no sé si saps que Canal 9 està ahí en vies de reobrir-se i res, era per si volies, ens agrada molt el que fas, i era per si volies que presentarem un projecte conjuntament a la tele per a fer el que fas, però en la tele i fer-lo en la nostra productora, que és Suica Films, tal, i jo flipant, dient, però això que és, o sigui, està passant de veritat? I res, pues, després ens vàrem reunir, quan jo vaig tornar a València, vaig conèixer a Rafa, vàrem muntar el projecte, vàrem gravar un teaser i això, vàrem enviar-ho a la bústia de la tele, que encara no tenia nom, i vàrem estar esperant, no sé si un any o per ahir. O sigui, va ser una espera llarga perquè jo em vaig oblidar, jo vaig continuar, òbviament, fent la meva vida, dient, bueno, si això és superbé, i si no, pues superbé també. I ja, finalment, quan es va fer la tria de projectes, vàrem triar el nostre, que ja es dia una habitació pròpia, i així va començar. Tot va ser per el vídeo de l'associació que vaig gravar conjuntament amb Vicente, que era un d'estos, l'amic de Rafa. Clar, així també ocorre... Entenc que és molt típic, sobretot de la puntixa època. La gent quan enviava projectes els enviava per a la tele. I vosaltres realment comenceu en la ràdio per això que se va néixer del transmèdia i de voler fer els mateixos programes tant a la tele com a la ràdio. Sí, el que passa és que nosaltres realment, originalment, el presentarem per a tele. Però des de punt ens digueren si volíem fer també la versió de ràdio. I a més va ser una cosa de aquí te pillo, aquí te mato. O sigui, varen comprar el projecte, que això va ser... A mi Rafa me va cridar per a dir-me-ho al juliol de 2017... I ja en setembre o per ahir, nosaltres començàrem ja alguna reunió per a veure com muntàvem la preproducció del programa. Per a mi tot això era nou, absolutament, perquè jo mai havia tingut una experiència en productores, ni en tele ni en res. I ja a novembre o per ahir ens diuen de la tele, d'Apunt, si volíem també fer una versió de ràdio. A un mes d'obrir la ràdio. O sigui, vàrem muntar un programa de ràdio sense haver fet mai ràdio, ningú de nosaltres, ni ningú de la productora, ni jo, ni ningú, vàrem muntar la versió de ràdio que finalment va ser la que vaig ser primer. O sigui, la de tele vaig ser al juny de l'any següent, quan la tele es va obrir, però com la ràdio es va obrir a desembre de 2017, i vàrem començar en la ràdio, i així va ser. O sigui, al principi
Jo recorde que és que no sabíem ni fer el guió, pràcticament. No sabíem com fer un programa de ràdio, però vàrem dir que sí i mira, al final vaig dir-ho, eh? De fet, és curiós, no? Perquè, clar, òbviament, Lluïseta va ser que la recorda, entre altres coses perquè vosaltres gravàveu després de nosaltres. Sí, sí, sí. Clar, o sea, el vostre programa era paradigmàtic perquè al principi, siguem sincers, no ens escoltava ni Cristo, ja, absolutament ningú. Però vosaltres sí que a poc, a base de feina de formigueta, abans de que començara potser ja l'emissió de la tele, sí que anàveu guanyant-se un nom. Això crec. Jo encara em trobo amb gent, perquè el programa no està actiu des de fa un any i mig, i jo encara em trobo amb gent que em diu que l'escolta. O sigui, que a dia d'avui continua escoltant-lo. Clar, com que està a la carta. I molta gent diu que el servia molt per a preparar-se els exàmens del superior, que això em fa molta gràcia. I molta gent esmenta quan parla amb ells capítols concrets de ai, el capítol sobre el petit príncep o ai, el capítol sobre jo que este, el tramvia groc, no? I també hi ha una cosa molt peculiar que jo no podia ni sospitar, que és que em fa la sensació que el programa es coneix més per la ràdio que per la tele. O sigui, quan parle amb gent que em trobe per ahir, jo que sé, a la plaça del llibre que va ser fa poc, no? I és el lloc típic on la gent em pot reconèixer, perquè clar, pues, tot el món és lector, saps? Si em vaig a, no sé, al Corte Inglés, a la planta de dormitoris, per dir alguna cosa, ahí, òbviament ningú vindrà a dir-me, o serà raro que algú vinga a dir-me, tu eres la d'una habitació pròpia, no? Però en la plaça del llibre, sí. I quan estic en aquests llocs, que parle amb gent que ha sigut seguidora del programa, em sorprèn veure que molta gent escoltava el de ràdio però no veia el de tele. I és com que estrany, no? Perquè teòricament la tele és un mitjà més accessible o més popular. Però sí, la veritat és que, no sé, el programa jo crec que va anar millorant a mesura que passava el temps i que varen fer una faena molt xula i a banda atemporal, perquè clar, cada capítol estava dedicat a un llibre i aquests llibres no passen de moda ni deixen d'estar d'actualitat. Per tant, el primer programa que férem a finals de 2017 el pots escoltar ara i continua sent vigent. Jo també escoltava més la ràdio que no la tele, però clar, jo tenia excusa, bàsicament. Clar. Quan m'ho anàvem posàvem l'emissora i esteu vosaltres. Clar. Parlem un poc d'aquest moment, perquè clar, estem parlant d'una ràdio que es feia en uns estudis hiperprovisionals, vull dir, este que estem ací de la UPB està millor equipat que sí, no, sí, aquells sí. Primers inicis d'aquella RTV, bueno, d'aquell punt. I bé, com recordeu aquest moment vosaltres? Jo, molt emocionant, la veritat. Recorde el principi, o sigui, anar a emetre el primer programa, perquè a banda, al final nosaltres gravàvem el programa ja cap a la recta final, però al principi començarem a fer-lo en directe. I jo mai havia fet ràdio, jo estava super nerviosa i tractava de pensar això que deies abans de si total, ningú està escoltant, no? Però al mateix temps dia, és que segurament que sí que hi haurà algú escoltant i jo estic en la ràdio en directe, no he fet això en la vida, què estic fent, no? Però, no sé, per a mi era una mescla d'il·lusió, de... com de que de sobte estava on volia estar, no? I que tota la faena que havia fet i que el que et deia, no? De que molta gent del meu voltant, amics, no confiaven molt en el que jo estava fent, de sobte era com, ha valgut la pena, saps? No sé quant de temps estaré així fent este programa ni què vindrà després, però les coses que he fet debades i invertint molt de temps i molta energia i sense garantia de res, ara han tingut esta recompensa i no sé, per a mi era molt màgic sempre anar a la ràdio a gravar o sigui, a emetre en aquest cas els programes en directe i de fet pel que dius dels estudis, a mi em va fer molta pena quan ens varen canviar als estudis nous, perquè clar, jo només coneixia aquests estudis foscos, sense finestres, més vells que jo que sé, i de sobte un dia ens digueren, no, a partir de la setmana que ve gravareu en els estudis nous. I jo no volia, jo volia quedar-me allí. I vosaltres gravàveu a partir de les 8? Sí. Que sí, als de territori. Hi havia dies que arribàvem allí, sobretot els divendres, i això era un edifici abandonat. Sí, o sigui, sí, les sí, runes sí. D'aquell edifici que havia sigut Canal 9. Només estaven que és de la neteja i a pesar d'haver gent de neteja que eren molt professionals, n'hi havia borrallons per terra. És que era un escenari d'una pel·lícula de por. Sí, sí, sí. Encara que a mi no m'ho semblava tant, perquè clar... per exemple, sí que els meus companys de la productora, que sí que molts havien treballat abans en Canal 9,
Sí que deien un poc això, no? De com ha canviat això i mira com està això, però jo com era la primera vegada, que... per a mi tot era meravellós, saps? O sigui, jo estava en una ràdio que s'estava muntant, en una tele que encara no existia, i per a mi lo que menys m'importava era que l'edifici estiguera abandonat, saps? Era, tot em pareixia bé. Jo ara me'n recordo també, no vaig a dir quin grup era, però clar, el que ocorria era que nosaltres gravàvem abans, portàvem un grup de música, és a dir, en eixe estudi xicotet podien acabar perfectament 6 i 7 persones tancades. En l'era pre-Covid, perquè ara... En l'era pre-Covid seria impossible, ara no sé com s'apanyaran, però també és veritat que ara tenen més gran i més ventilat. Però clar, perfectament podies tindre 5 o 6 persones tancades tocant música, és a dir, ahir la gent suava. Clar. I després entreu vosaltres a una habitació que no estava airejada. Mira, es podia haver dit així el programa, una habitació sense airejar. No, no, vull dir, les condicions en les que estàveu treballant no ja, eren precisament de luxe. La veritat és que no me'n recordo jo d'entrar ahí i de dir, ui, quina pudor que fa així, no? Ja dic, a més és que jo crec que com que entraven tan accelerats, sempre, perquè clar, i si heu vosaltres, vos anàveu superràpid i entravem nosaltres també superràpid. I jo només recordo això, l'estrès de dir, vinga, va, obrir l'ordinador. Bueno, en ese moment jo encara no portava ordinador, jo vaig portar durant molt de temps el guió en paper. I portar ahí el paper i, ale, vinga, comencem en directe, clar. Bé, ara podem dir que hem iniciat les emissions d'alguna cosa. Vull dir. Sí, la veritat és que sí. Això sempre queda... per a la història. De fet, aquella habitació de ràdio era un format també interessant perquè estàveu tu i Eugenio i sí. Jugàveu un poc a que tu el convidaves a la teva habitació, obriu un llibre, era aquesta part de ficció que... Sí. Jo crec que això també... Perquè, clar, aquesta és la tercera, quarta i cinquena part, o sigui, tots aquests programes de la primera tongada de punt tenien versió ràdio i tele, però és que no s'assemblaven en res. Ja, sí, no s'assemblaven en res. A mi m'agradava molt el tema que tu dius de fer aquesta xicoteta ficció de vinga, estem en la meva habitació i realment en el que nosaltres volíem recrear radiofònicament era que sí, que jo estava emetent des de la meva habitació pròpia i que Eugenio venia, jo li convidava i estàvem ahí una hora parlant d'un llibre, no? I de les nostres històries relacionades amb el llibre. I de fet, no sé com va sortir aquesta idea, però jo crec que segurament seria de Rafa Molés de no fer el típic programa de ràdio radiofònic en una sintonia, en la veueta que ells de tant en tant dient estàs escoltant una habitació pròpia, que està guai, que és un format que vull dir-te que és, funciona i jo crec que sempre funcionarà. Però no sé si pot ser un poc influït pels podcasts o perquè Rafa és, jo crec que sempre, molt visionari i molt original. Va sortir esta idea de no fer el típic programa de ràdio, sinó de fer una xicoteta, això, una xicoteta ficció. I de fet, a mi se m'ha quedat molt això. Ara estic fent un podcast, per exemple, en Mariló Álvarez, que també és escriptora i periodista. Fem un podcast de llibres que portem només un capítol. I preparant també el programa jo notava com m'he quedat en moltes coses d'una habitació pròpia, no? De no tindre sintonia, de fer ese diàleg un poc fictici de, en este cas no és una habitació pròpia, però sí que és com una batalla que estem ahí Mariló i jo a veure quin és el millor llibre, si el que ella diu o el que jo dic, no? I me mola, jo vaig aprendre molt en aquesta experiència del programa de ràdio, també del programa de tele, que com dius, eren super, super diferents. O sigui, el de tele era molt més àgil, era molt més, tot més picat i més... no te donava pràcticament temps ni a mi com a conductora ni pense que a l'espectador de parar-te a reflexionar realment sobre el que estàvem dient. Però el de ràdio sí, el de ràdio, clar, al ser una hora i tindrem molt més temps per a desenvolupar qualsevol tema, no tenien res a veure. I això que moltes vegades fèiem coincidir el llibre protagonista del programa de tele amb el llibre protagonista del programa de ràdio, que això estava guai perquè ens donava l'oportunitat d'ampliar el que no havíem pogut dir en el programa de tele, ampliar-lo després en el de la ràdio. És que, clar, la ràdio, al ser normalment més pausada, una hora en ràdio és un luxe, en el sentit que vaig contar moltes coses, i és això, vull dir. Sí, moltíssimes. I això que i moltes vegades ens hauria faltat temps encara, jo ho pense, i va haver programes que jo diria, és que quan preparava el guió era com, és que he de retallar d'algun lloc i no sé d'on, vull dir això també i vull que parlem d'això també, però no dona temps, no? Quantes temporades tingui l'habitació pròpia? De tele, 3 temporades. I de ràdio,
8 o per ahí. Cada temporada eren 13 capítols, si no recorde malament, i crec que de ràdio en ferem 8, 7 o 8, sí. Moltes més que de tele, sí. Però també és veritat perquè eren més curtes, vull dir, en el sentit de... Els de... Bueno, no eren més curtes. No, o sigui, eren 13 capítols igual, el que passa és que de ràdio, des de que vàrem començar, no vàrem parar mai. O sigui, el programa sempre, sempre va estar emetent-se, però de tele sí que pararem. De tele va haver primer una tongada de 26 capítols, pararem uns mesos i després en farem 13 més. Però la ràdio mai va parar des de finals de 2017 fins a mitjans de 2020, que va ser quan ja ens diguérem que no renovàvem. Per què no renoven el programa? Sincerament, no tenim explicació. O sigui, imagina que té molt a veure el canvi de directiva de la tele, que crec que és obvi i vull dir, no cal ser molt avispat per a adonar-se que no aposta tant per la cultura com l'anterior directiva. I jo crec que això va tindre molta vore. Això, i que jo crec que va haver... Jo crec que la ràdio en general s'ha descuidat bastant i a banda s'han carregat tots els programes que no... O sigui, tots els programes temàtics. Ja no hi ha programes temàtics, no hi ha un programa de llibres, no hi ha un programa de cine, no hi ha un programa de teatre, no? No hi ha un programa, jo què sé, de cuina, per dir-te alguna cosa. Ara tot el que hi ha són magazins que ocupen 4 hores i després informatius, òbviament, i programes esportius. I no sé a què obeix esta decisió. Jo crec que és errònia, però jo no estic dirigint la ràdio. Pel que fa a les franges horàries, sí que podem dir que més o menys se vos va tractar prou bé. En la ràdio sí. Al principi, com deies, començarem a les 8 de la vesprada, el dijous, me pareix. Sí. I després, ja, ahí sí que va haver un ball moltes voltes d'horaris, ens canviaren a dissabte pel matí, després diumenge, me pareix, després tornarem a dijous, però més tard, o divendres de nit, no me'n recorde, perquè ja com va haver un moment en què començarem a gravar-lo, en lloc de fer-lo en directe, no recordo exactament, però sí, jo crec que en general en la ràdio els horaris sempre eren millors que en la tele, perquè en la tele sí que això des del principi ens posaren a les 11:30 de la nit, el dimecres, i era com, és que qui està despert a aquestes hores, jo no. Jo és que no sóc de veure tele, però és que tinc entès que això és el prime time ara. El segon prime time, no? O no sé, no sé. No ho sé. No ho sé. Però sí que és veritat que en aquesta etapa apuntes programes es emetia prou tard. Sí. Sí, va haver també, no sé si 2 o 3 capítols d'una temporada d'una habitació pròpia de tele els posaren a les 12:30 de la nit, una cosa així, que era com, però vamos a ver. I a banda, jo després de tots els programes de tele havia de fer un directe per Facebook i Instagram, o sigui, jo havia d'estar desperta sí o sí, que jo a aquestes hores estic ja sempre dormint. Però jo havia de mantindre'm desperta per a després parlar en directe per Facebook en la gent que es connectara, que tu me diràs que es connecta a la 1 del matí. Ja et dic jo que molta gent no. Encara que hi havia els típics seguidors que sempre estaven ahí, però era una cosa rara, rara. I ja, per exemple, Una habitació amb vistes, que és l'últim programa que hem fet, ahí sí que ja, no sé, 11:30, 12:30, jo ahí ja no m'he quedat desperta perquè jo ja els he vist. O sigui, jo he vist tots aquests programes, òbviament me fa il·lusió veure-los quan s'estan estrenant, però jo prioritzo el meu descans, sincerament. Fa relativament poc tinguem ací a Lluís Fornés, el Sifoner, que va estar en Canal 9 en diversos rols, i una de les frases que va dir és que, i jo crec que era en referència al vostre programa, com pot ser que en prime time s'emeten programes de llibres quan això el que farà és espantar a la gent? En sèrio? No va dir el vostre nom, però vaja, jo vaig entendre que sí. Com li diuen a este home? Allà, això ja t'ho diré fora de micròfon. No sé, són opinions, no? És que és l'etern debat este de si... la tele posa el que la gent vol o la gent veu el que posa la tele. O sigui, jo sóc més de la segona visió. O sigui, jo crec que la gent veu el que hi ha. I si no vol veure el que hi ha, té les plataformes, que jo crec que s'estan imposant de forma... No sé, o sigui, és completament evident. Fa 30 anys... Televisió Espanyola emetia teatre en prime time i la gent ho veia, saps? Vull dir-te. Jo crec que és qüestió d'hàbit i d'educació. I si poses un concurs xorra a les 10, la gent, i acostumes a la gent a veure un concurs xorra o un reality xorra, la gent
veurà això, s'acostumarà a veure això i finalment ho demanarà. Clar, perquè és el que pensa que existeix en la tele. Però si comences a donar una altra oferta i altres possibilitats, la gent al final te demanarà també aquestes possibilitats. O sigui, jo tinc aquesta opinió, sincerament. L'audiència vos va tractar bé? Ai, no sé com, no sé què dir-te. Dins de la poca audiència que sabem que va néixer a punt. No he mirat jo molt les audiències. O sigui, sí que de tant en tant ens deien ai, este programa concretament sí que ha fet millor audiència que altres dies. Però no he estat molt pendent d'això perquè pense que no té molt a dir sobre la faena que fas i perquè sobretot pense que una televisió pública no s'hauria de menetjar per audiències, la veritat. Crec que hi ha altres valors que haurien d'estar per damunt d'això. L'educació, el servei públic, òbviament l'entreteniment, la informació i el contingut de qualitat. I l'audiència en aquest cas és secundària, a banda que ja saps que el tema de les audiències depèn tant dels audímetres famosos estos, que és que, vull dir-te, si una casa està, té Telecinco, automàticament se assumís que 100.000 cases estan veient Telecinco. Vull dir, és que no sé, no té molt de sentit, però així és com es mesura, no? De fet, és curiós, la programació infantil de punt, depenent del dia, fa zero absolut o fa xifres properes al 20%. Clar, és que no té sentit. Això són dos cases, pot ser, no? Que tinguin posada a punt o que tinguin posada Televisió Espanyola. Dos cases. En dos cases es trauen conclusions que poden arribar a afectar a un canvi de programació, com que la programació infantil de punt ja no existisca, no? Que fa poc vaig llegir això, de que ja no anaven a fer apostar per la programació infantil o alguna cosa així, perquè no tenia audiència i és com, no sé, és que sí, basant en dos o tres audímetres prens decisions d'ixe calibre, per a mi no té sentit, però jo ja et dic, jo no treballo dirigint a punt ni sóc experta en este tema. Curiosament, a Catalunya estan fent la reflexió en la direcció oposada a eliminar la programació infantil, però bé, això no anem a solucionar ni tu ni jo. Tornant a l'habitació amb vistes, això no fon finançat per a punt, si no m'equivoco, això fon finançat pel Consell Valencià de Cultura? Sí, crec que era un percentatge de l'Institut Valencià de Cultura. Correcte. I un percentatge de punt. No sé quins percentatges exactament. I així el que canviava és que ja no era només de literatura, sinó que ja s'obríeu a més les vistes, diguem. Sí, això va ser perquè, clar, nosaltres coneguérem esta notícia que l'Institut Valencià de Cultura anava a finançar programes de punt. I com que en l'Institut Valencià de Cultura no entren els llibres, o sigui, ells s'ocupen de dansa, teatre, arts escèniques, cine, música, etc., museus, però no del tema de llibres. Això va per un altre lloc. Si presentem una altra vegada una habitació pròpia, no ens l'agafaran perquè no els interessa promocionar els llibres, perquè no és la seva competència. I diguérem, no passa res, adaptem el format a la resta d'àmbits dels que s'hi s'ocupa l'Institut Valencià de Cultura. I així va sortir el programa. És una adaptació d'una habitació pròpia. El problema que li veig és que n'hi ha molts formats que tracten del mateix tema. O sigui, han passat a lo millor de que les arts escèniques o el teatre i la dansa no tingueren quasi espai en el punt, a que de sobte n'hi hagueren com tres o quatre programes que parlaven del mateix tema. Sí, compraren molts programes al mateix temps sobre els mateixos temes. No sé si foren 15 programes entre ràdio, tele, xarxes socials, 15 formats, que és una barbaritat. També és una barbaritat relativa, perquè després pots dir si els poses a poc i no els tires tots a la vegada, no hi ha un overbooking de programes culturals. I d'altra banda, tenim molts programes d'entreteniment pur i ningú diu no, són molts programes d'entreteniment pur, no? Però de la cultura sempre s'ha de dir això. No, hi ha molts programes culturals. O al principi, quan estàvem nosaltres una habitació pròpia i Plaer de ma vida. Oh, dos programes de llibres. Oh, perdona, que igual morim. Igual morim de sobredosi literària, saps? Però no es critica que hi hagi quatre magazins o tres concursos o cinc programes esportius. Que no estic en contra, senzillament estic fent esta comparació. Però sí, clar. Jo crec que nosaltres, una habitació amb vistes tenia aquest component diferenciador de que no ens centràvem 100% en la cultura i en les arts i te fèiem una agenda cultural, perquè a banda no era un programa d'agenda, era més atemporal, sinó que
tractàvem de parlar de la vida a través de l'art, igual que, que parlàvem de la vida a través dels llibres. I al final, moltes vegades, quan ja havíem muntat cada capítol i veiem el capítol, dèiem, mare meu, és que no parlem d'art, o sigui, esmentem per ahí una obra de... Sí, la pel·lícula de no sé què, o sí, l'obra de teatre de no sé quantos, o l'òpera de tal. I després ens posem a parlar així de les nostres mogudes mentals, que si l'amor romàntic, que si la mort, que si el pas del temps. I moltes vegades, veient el resultat final, diem, és que no parlem d'art i de cultura. O sigui, ens han pagat, ens han donat estos diners i estem fent el que ens dona la gana. Però bé. Anem a deixar la vessant audiovisual, anem a parlar un poc de llibres. Este llibre realment no és el teu debut literari perquè ja havies participat en un relat, si no m'equivoco, en un llibre col·lectiu. Sí, havia participat amb un relat en un llibre que es deia Els viatges singulars, que era de la Fundació Cito, que fa tots els anys un concurs de relats i tal. I després també, sí, de ficció això, perquè la resta de col·laboracions han sigut més periodístiques. I jo una cosa que veig així en aquestes tres lunes llenes és que trobes els paral·lelismes en la teva vida. Ah, sí? Sí, vull dir, a banda de... Així hi ha un divorci dels pares i patat i patatant, se separen les cases, això jo crec que més o menys... No, vull dir, tu sí que has viscut amb Bussol, has viscut amb València, si no m'equivoque. Sí. Aleshores, jo per ahir sí que veig alguna cosa teua, i sobretot, o sigui, tu has treballat fent correcció de textos, que no és exactament el paper que té la protagonista en una editorial, però sí que veig certes, no ho sé, sí que veig jo, no vaig a dir que és parcialment autobiogràfic perquè resulta evident que és un llibre de ficció, però... Sí, a veure, la protagonista té coses meues, clar, i té opinions que són meues, altres que no, altres que són seues, però jo sí, me reconec en ella en moltes coses, en l'edat, sobretot en la generació, en les inquietuds que té una dona de 30 anys, en... la professió, les dos són periodistes, treballem de coses distintes, però hem estudiat periodisme i d'alguna forma ho vàrem fer per els mateixos motius. Sí, en quant a la relació amb els pares, l'únic que hi ha meu és la separació dels pares. Els meus pares se separaren en circumstàncies completament distintes a les que se separen els pares d'Helena, però ja la resta és ficció. Sí que hi ha, per exemple, tota la relació pot ser amb el cos o amb la menstruació també és molt, pot ser autobiogràfica, però fins a cert punt. O sigui, jo és que sí que penso que les persones que escrivim moltes vegades, no sempre necessàriament, però moltes vegades partim d'una experiència pròpia. I a partir d'ahí creem ficció, no? Però el punt de partida... sí que moltes vegades està molt vinculat a tu, perquè, clar, tu escrius, o jo escric, i penso que totes les persones que escriuen ho fan, sobre temes que ens interessen. Si a tu no t'interessa un tema, no escrius sobre aquest tema. Per tant, el simple fet que estigues escrivint sobre un tema ja parla de tu com a persona, tot i que després aquest tema siga ficció en un 90% o fins i tot en un 100%. Has parlat, no?, sobre la generació. Jo crec que aquesta generació és una generació prou de menjar-se el tarro en certes coses, no?, però... Jo crec que també el moment en què està escrit, que és el del confinament, és una novel·la, no vaig a dir angoixosa, però sí que té un punt d'introspecció en plan, què estic fent en la meva vida? Sí. I no sé si és que som una generació de gent que se menja el tarro o és que és el moment del confinament, però també veig això en el llibre. Sí. No crec que el confinament tinga molt a veure perquè vaig començar a escriure-la abans del confinament, tot i que la vaig acabar en confinament. Sinó que té més a veure amb... sí, pot ser amb la meva generació i amb mi mateixa. Jo sóc una persona que... La meva afició principal és menjar-me el tarro, totalment. O sigui, i crec que sense això, que té els seus desavantatges i és perjudicial moltes vegades per a la meva salut mental, però també té el benefici que m'impulsa a crear coses, o sigui... al final els guions de ràdio d'una habitació pròpia ixen d'aquestes ratlladures mentals, saps? Igual que esta novel·la, igual que tot el que faig pràcticament. Però sí, és molt introspectiva i de fet una de les meues pors quan la vaig acabar va ser que no tinguera massa argument, perquè jo diria, crec que
La protagonista parla molt, pensa molt sobre la vida, sobre si mateixa, sobre cap a on està anant, tal, no sé, hi ha molt de monòleg intern, perquè damunt la novel·la està escrita en primera persona amb la veu de la protagonista. I jo pensava, no sé, pot ser si hi ha persones que s'apropen a aquesta novel·la buscant una trama àgil i trepidant, no la trobaran i pot ser se sentiran decebudes, però al final és que és... Jo he escrit el tipus de novel·la que a mi m'agrada llegir. O sigui, jo normalment jo llegis novel·les que no tenen tanta trama com introspecció. O combinen aquestes dues coses, saps? També és veritat que, vull dir, persones com tu no, perquè al final les indústries, anem a dir, culturals o creatives, tenen eixa part de precarietat que fan que cada any siga diferent a l'anterior, però la vida quotidiana al final no deixa de ser una... anar encadenant menstruacions mentre passen els dies i fas una feina, després un altre projecte, després un altre projecte. Sí. No hi ha trama. Bé, és que la vida d'una persona de 30-40 anys, quina trama té? Clar, clar. A no ser que et passi alguna cosa, no sé, espectacular o extraordinària, com que de sobte, jo què sé, mor tota la teua família en un accident o... però, clar, és el que tu dius, la vida... pot ser, després, quan analitzes el que t'ha passat en els últims anys, sí que pots detectar un cert fil argumental, o traure conclusions, o fer una lectura, o fer la teua pròpia interpretació de la història. Però en el moment en què està passant... és a dir, jo segurament no sabré com ha sigut el meu any 2021 fins a 2023. En 2023 pot ser, miraré 2021 i diré, ah, clar, mira... Va començar així, després em va passar això i tal, i quan no sé què, i al final vaig arribar a este punt. Sí, però això ho veus només quan ha passat el temps, pensé jo. I al final esta novel·la és una fotografia de la vida d'una persona durant 9 mesos aproximadament, i passen algunes coses, però no són coses... a nivell extern no són coses molt espectaculars ni transcendentals, tot i que ja sí que els dona un sentit intern. No és un llibre d'aventures com puguen ser els de Stevenson. Clar, no hi ha assassinats, ni grans romansos, ni coses així, no. Ara vaig a fer una pregunta doble. Abans que has comentat, òbviament, els personatges són ficticis i tal, però qui és Irene Caparrós i per què sempre se la... Inés Caparrós, no? Tot el món diu Irene Caparrós. He dit Irene Caparrós. Sí, però a molta gent li passa, no te preocupes. Val, val. No, és que jo per als noms a voltes soc terrible. I ho tinc ben apuntat a les notes. Qui és Inés Caparrós i per què sempre les mentes en nom i en cognoms? Bona pregunta. Per a mi Inés Caparrós és un poc el personatge que provoca l'evolució en Elena, que és la protagonista. Elena és un personatge que està bloquejada a nivell vital i creatiu, no? I que posa la seva esperança de felicitat en la maternitat, i de sobte apareix un personatge que és Inés Caparrós, que és una dona que li dobla l'edat, aproximadament tindrà 50 i pico d'anys, que ha recorregut un camí vital i creatiu molt concret, que se sent... molt a gust en la persona que és i en tot el que ha viscut, i de sobte li mostra a Elena amb la seva presència, no necessàriament amb paraules ni amb grans converses, li mostra que ella també pot estar a gust amb el que té ara en el seu present i no estar buscant coses que no pertanyen al present, no? És un personatge un poc fantasmagòric, pense, perquè saps que existís, perquè no només Elena la veu, sinó que hi ha altres personatges que també saben de la seva existència, però si no, podries pensar que és un personatge que no té corporeïtat quasi, no? Però existís i està ahí, i crec que és, no sé, crec que és el personatge clau, no? O el que li dona a Elena la clau del seu futur. I el tema del nom i els cognoms, jo crec que, a veure, tinc moltes reflexions sobre això, perquè no va ser tampoc una cosa conscient, va ser una cosa que va sortir així i que he pensat després, quan vaig revisar la novel·la, no? Jo m'anava fent aquestes preguntes de per què a aquests dos personatges sempre els esmenta amb noms i cognoms i a la resta no, o per què hi ha personatges que ni tan sols tenen nom. I jo pense que tant Inés Caparrós com Néstor Gallego, que són els personatges que tenen més presència en la vida d'Elena durant esta novel·la,
crec que tenen noms i cognoms perquè és la manera que Elena té de mantindre distància, de posar una distància entre ella i seus personatges, no? Perquè Elena és una persona que li agradaria, pense jo, tindre relacions més properes amb la gent del seu entorn, però té una barrera molt gran que li impedeix apropar-se a aquestes persones i desenvolupar aquestes relacions més properes que a ella li agradaria tindre. I no és una cosa que ella faça conscientment. Però mantindre el cognom de les persones amb les quals desenvolupa relacions clau en la seva vida crec que és un mecanisme d'ella per a mantindre la distància. O sigui, per a... No, perquè si deixa de dir-te amb el cognom i només te dic amb el nom, pot ser ens apropem massa i jo ahí em sento incòmoda, no? És la meva teoria, però ja et dic, no va ser una cosa superconscient quan ho vaig fer, va ser una cosa que vaig reflexionar més tard. Abans has dit que el València Nova era com l'última oportunitat que li donaves a la teva novel·la. Esperaves el premi? No, la veritat és que no. O sigui, sí que pensava, pot ser tinga sort, perquè vaig veure que... O sigui, tu presentes la novel·la i al cap d'un mes o dos és la llista d'obres que han seleccionat per al premi, no? Perquè has de complir uns requisits de tal i no sé què. I quan va sortir esta llista, vaig veure que a la meva categoria s'havien presentat 27 novel·les, o per ahir, i jo vaig pensar, 27? No és molta competència. Jo en seguida faig els meus càlculs i pense, si dices 27, 10 o 15 estan fatal, perquè molta gent es presenta a premis sense haver escrit mai o sense tindre realment un material mitjanament potable, no? Per tant, un 50% ho pots descartar directament. I jo sabia que la meua no era tan fàcilment descartable. O sigui, tampoc considero que sigui una meravella de llibre, però es pot llegir, no? I vaig dir, vinga, va, si 15 no funcionen, en queden 12. Dices 12, i ahí vaig fer jo els meus càlculs, i sí que va haver un moment que vaig pensar, no sé, pot ser funcione, no? Però esperar o no ho esperava. O sigui, no, era com una esperança xicoteta que tenia, però tampoc li pegava moltes voltes, i de fet, quan em varen cridar per a dir-me que havia guanyat, ni tan sols sabia que era ese dia quan es fallava el premi, que jo per a aquestes coses soc super obsessiva i sempre ho controlo tot, i m'agrada mirar, no? Pues si és una convocatòria de tal, vull saber el dia que es resol la convocatòria, i sempre estic ahí pendent, no? I d'este premi ni tan sols sabia el dia que es resolia, em va pillar completament de sorpresa. Bé, un reconeixement sempre és d'agrair. Entenc que això t'animarà a continuar escrivint, perquè segurament si el llibre hagués mort tampoc no hagués deixat d'escriure, per la qual cosa tampoc no... Sí, sí, sí. I com te veus en el futur? O sigui, la Irene Rodrigo de 2023, per exemple, què farà o com serà? Pues a veure... A mi m'agradaria dedicar cada vegada més temps a l'escriptura. El que passa és que jo dic a tot que sí, i per exemple, per posar-te un exemple, ara el mes de novembre, la meva intenció era començar a dir que no a coses per a poder deixar més temps a l'escriptura, i el que m'he trobat a l'hora de la veritat és que he dit a tot que sí, i de sobte tinc el mes ple de coses, de faena, que està bé, o sigui, soc autònoma i he de facturar, saps? Però que moltes vegades pense en les dues coses fixes que tinc mensualment com a autònoma, podria viure bé i tindrem molt de temps per a escriure, i això era el meu plan, no? Vaig els pròxims mesos a veure si puc estar a mises dues coses fixes i no agarrar res més o quasi res més, no? I la resta de temps escriure, però a l'hora de la veritat això, sí, ai, això m'agrada, vinga, això també, i al final, pum, de dilluns a divendres treballant a casa i dissabtes i diumenges fent coses per ahir, saraos, bolos i mogudes, i al final no sé, m'he de disciplinar en això, perquè el meu objectiu és això, dedicar cada vegada més espai de la meva vida a l'escriptura i tindre una rutina relativament fixa d'escriptura. D'una banda, em veig així, tant de bo que sigui així, escrivint cada vegada més, i a mi m'agradaria continuar fent tele i ràdio. Quan no ho faig, tampoc ho trobo a faltar, saps? O sigui, quan no ho faig és com, estic bé, faig les meves coses com a autònoma, els meus projectes, van eixint-me coses, m'agrada el que faig,
però quan ho faig, sobretot quan faig tele, perquè ràdio al final estic fent la col·laboració, en podríem fer-ho millor, però és una secció tan curteta que m'agrada molt, però no em dona temps a saborir-ho del tot, no? Però la ràdio està present i no la trobo tant a faltar. Però ara, quan estos mesos vaig estar gravant una habitació amb vistes, jo pensava, mare meua, com he pogut estar un any i pico sense fer tele? O sigui, en lo que m'agrada, saps? Com disfrute i com m'ho passe de bé, i he estat un any i pico sense fer això. I jo vull fer això, no? I quan estic ahí en plena moguda de fer tele, ho penso, dic, Irene, no has de deixar de fer tele, has d'intentar-ho per tots els mitjans, continuar estant així. Però després se m'oblida, després acaba el programa de tele, entra una altra volta en la rutina i se m'oblida que m'agrada la tele, fins que torna a fer tele, no? Que d'una banda dic, guai, perquè no estic frustrada de, oh, no estic fent tele, la vida és un desastre. Però d'altra banda, el que se m'oblide tan fàcilment que m'agrada la tele fa que no ho intente amb més ímpetu, pense, saps? Potser si me'n recordara molt i la trobara molt a faltar quan no estic fent-la, seria molt més pesada d'intentar fer coses en tele, moure'm per ací, moure'm per allà, conèixer a productors, proposar projectes, però no. Però sí, m'agradaria continuar estant ahí. I després, en el plànol personal, no sé, ser feliç com tot el món, no? Yeah. Que jo ara estic molt bé, però m'agradaria continuar estant molt bé. És una bona reflexió final, la veritat, ser feliços. És sempre un bon objectiu. Irene, és que sempre és un plaer estar amb tu i bé, tens la porta oberta del nostre programa per a tornar sempre que vulguis. Gràcies, ha sigut un plaer, una conversa molt xula.